Va arribar el dia dels àsims en què s'havia de sacrificar l'anyell pasqual. Jesús envia Pere i Joan tot dient-los: aneu a fer els preparatius perquè puguem menjar el sopar pasqual. On vols que el preparem, mestre? Entrant a la ciutat, vindrà a trobar-vos un home que du una gerra d'aigua. Seguiu-lo fins a la casa on entri i digueu al cap de casa: el mestre diu, on tens la sala on haig de menjar el sopar pasqual amb els meus deixebles? Ell us ensenyarà dalt la casa una sala gran, parada amb estores i coixins. Prepareu allí el sopar. Us ben asseguro que un de vosaltres m'ha de trair. Senyor, digues, qui és? És aquell a qui donaré el tros de pa que ara sucaré. Allò que estàs fent, fes-ho de pressa. Us dono un manament nou, que us estimeu els uns als altres, tal com jo us he estimat. Així doncs, estimeu-vos els uns als altres. Tothom coneixerà que sou deixebles meus per l'amor que us tindreu entre vosaltres. Preneu, mengeu-ne. Això és el meu cos, entregat per vosaltres. Feu això, que és el meu memorial. Beveu-ne tots, que això és la meva sang, la sang de l'aliança, vessada per tothom. Us asseguro que des d'ara ja no beuré d'aquest fruit de la vinya fins al dia que begui vi nou amb vosaltres en el regne del meu pare.